El polígon de la Guardiola, el que és un equipament comercial, no està previst que n'hi hagi més, volem que sigui industrial i estem informant contínuament empreses que demanen edificabilitat, què s'hi pot fer, què no s'hi pot fer, cost. Sé que hi ha un parell o tres d'empreses interessades que no s'ha tancat res i que tenim realment interès en que vinguin. Qualsevol que ve, correm ràpid a informar-lo de lo que necessiti saber per tal que posi la indústria aquí. I ja es mira molt, és un polígon que es mira molt, no s'ha acabat de tancar en ferm, tot i que jo sé que hi ha una o dues empreses que jo encara hi vaig parlar-hi fa poc que està bastant interessada o bastant avançat, però no, que jo sàpiga, es pot haver fet ahir o la setmana passada, jo no saber-ho, no està tancat. Ens preocupava més tot el tema de que per l'obertura d'aquest no tanqués algun altre tipus de comerç, més botiga del centre, això, que això és una prioritat, sobretot que l'Estanis li preocupa a tots, però vull dir que és la seva àrea i que ho ha tingut molt en compte i a canvi el que fa i estem fent tots aquests anys és tot el que es pot fer de portar al centre de la ciutat activitats que facin que tot el comerç petit no pateixi lo de l'obertura del gran és el que s'ha fet, compensar una mica els possibles problemes que pugui tenir l'obertura d'aquest hipermercat, en portar molta activitat al centre perquè aquestes botigues continuïn treballant.